El 19 de març de l'any 1977, l'equip de Teatre Gat es va desplaçar a Cubelles, convidats per al Caravaning Club de Barcelona, per tal d'animar una festa d'homenatge a personalitat tan il·lustre. Amb la Cuca vàrem representar el retaule de Sant Jordi Gloriós. L'interès de la gent de Cardedeu per acostar-se a saludar i compartir una estona amb Charlie Rivel queda palès en aquestes imatges. Ell va voler fotografiar-se amb la Cuca. Li entregàrem una de les auques de la festa de Sant Jordi i li vàrem demanar que ens ensignés una de record. Serveixin aquestes imatges de comiat a l'home, al pallasso, mort aquesta setmana. Adeu, Charlie Rivel. Com a primera notícia del Cardedeu Informatiu, us oferiré tot seguit unes imatges del que va ser el carnaval a la nostra població. Veieu-les tot seguit.